Anem a tocar al principi del partit, quan se canta l'himne que se canta al Camp de Llevant de tota la vida. Nosaltres farem, diguem, la part musical de la marxa de l'himne del Llevant, farem la part musical i esperem que la gent cante damunt. La final del Mundial també va ser molt emocionant per tot el que suposa, per la magnitud de l'event, però per mi, si tinc que ser sincer, per mi és molt més especial tocar en el Camp del Llevant, encara que tothom pot entendre que el del Mundial és una cosa molt gran i tal, però per a mi és més emocionant fer el que vaig a fer el dissabte, segur. És difícil explicar-ho en paraules, la veritat, és difícil, perquè són molts anys de llevantinisme, molts anys, és l'equip del meu cor de tota la vida, i tenir la possibilitat de tocar l'himne del Llevant és algo que no se pot explicar en paraules. És un sentiment, com tots sabeu, el llevantinisme és una cosa que se porta molt en el cor, difícilment explicable, i de tota manera vull donar-me la possibilitat de saber què vaig a sentir el dissabte, que encara no ho sé. Me puc imaginar, però ara mateix me sent molt emocionat simplement per la possibilitat de poder-ho fer i ja veurem com se dona. El que han fet és una nova versió de l'himne del Llevant, que ha sigut un procés interessantíssim perquè l'hem escoltat moltíssimes voltes, l'he cantat també. Hem volgut incorporar algunes picadetes d'ull. Crec que sonarà molt solemne, amb un empaque molt xulo i